Hola a tots, benvinguts a un nou videotutorial. Estem en Geografia de primer de l'ESO i durant la següent exposició tractarem el relleu d'Europa. D'entrada, cal advertir que Europa és un continent menut respecte a la resta, amb una ocupació total de 5.000 quilòmetres d'est a oest i amb uns 4.000 quilòmetres de nord a sud. A més, i abans d'entrar intensament en les seues formes de relleu, hem de ressenyar tres grans conjunts de relleu. Per un costat, la gran planúria europea, veus així, que s'estén des dels Països Baixos i Bèlgica, fins a ocupar bona part de la Rússia europea. Rius com el Rin s'obrin pas per aquest relleu monòton i gairebé pla. Per un altre costat, els altiplans i massissos antics, cas de la meseta castellana, la nostra meseta castellana, o el massís central francès, que es caracteritza per la successió de muntanyes ondulades i desgastades per la forta erosió patida. Darrerament, les cadenes muntanyoses joves, com per exemple els nostres Pirineus, els Balcans, efectivament, ens trobem els Balcans, o els Alps, s'obrin potentment entre aquests massissos amb cert escarpament i altitud. Tot seguit tractarem d'una manera més intensa els diferents sistemes muntanyosos europeus. Primerament, els Urals i el Caucas. Les serralades, les trobem així, a la part est del continent, són eixes serralades que separen allò que anomenem com Euràsia, en efecte, l'Europa física de l'Àsia física. Heus així on hem de destacar la muntanya de l'Elbrus, la més alta d'Europa, amb una alçada de 5.633 metres. Tot seguit i situada al nord d'Europa ens trobem amb la serralada escandinava, que travessa la península que té el mateix nom i que conté el famós Galdhøpiggen, que amb 2.469 metres d'alçada se situa a l'actual Noruega. Després, efectivament, els Alps, que s'estenen sobre un total de 7 països europeus, es divideixen entre els orientals i occidentals, on aquests últims s'alça el Mont Blanc, la segona muntanya europea més alta d'Europa, amb 4.810 metres d'altitud. Pel que fa als Pirineus, la barrera natural que separa Espanya de França s'estén de 415 quilòmetres entre la Mediterrània i el Cantàbric, on el seu pic més alt és l'Aneto, el trobem així, amb 3.404 metres d'altitud i situat al Pirineu Osca. Darrerament, i tal com avançàvem anteriorment, la gran planúria europea s'estén per bona part del centre i nord del continent, obrint al seu pas rius de la talla del Rin, del Vístula, de l'Elba, el Volga, el Don, de Dníper, i tot i que pertany a el gran riu europeu, el Danubi, tot i que no pertany, el trobem així, a través del qual es conformen diferents societats. Bé, fins així el nostre recorregut per l'Europa física. Espero que us hagi sigut de la vostra ajuda i ens veiem a classe. You'll see.